Doncs sí, semblen relaxats, però aquesta entrevista la fem pràcticament 10 minuts després d'haver acabat Jauria, que és un espectacle que en el seu moment ja ens va impactar quan vam veure la versió diguéssim, sense actors catalans, i ens ha tornat a impactar ara. Aviam, amb l'Artur Busquets, el Quim Ávila i el Francesc Cuella. Impacta més que interessa? Interessa més que fa mal? Com ho veieu vosaltres? L'altre dia algú va fer un comentari al respecte de l'obra que ens van compartir aquí al Camerino, que és una obra més fàcil de veure que no pas de digerir, i crec que resumeix molt bé el que seria una mica l'espècimen que hi ha dalt de l'escenari, que és una funció que impacta però a la vegada es fa fàcil de veure i després digerir-la és tremendo. Sí, bueno, no, que de cop és una recreació emocional del que va passar aquella nit i del que ha passat després en els judicis, i responent al que deies, crec que és impactant per això, per ser una recreació emocional, però que també és molt interessant perquè tota aquesta part del judici hi ha molts detalls que no ens va arribar. Ens hem quedat una mica amb el que va passar, i quan et llegeixes o com a públic veus la funció surts amb moltíssima informació. Exacte, molta més que l'altra vegada. Aquí hi ha hagut més canvis dramatúrgics, s'han afegit moltes coses. Jo respecte a la primera vegada, clar, veient la persona vegada al cap d'uns anys, crec que han passat 3-4 anys, penso més en la intimidació del tribunal cap a ella, tant com la que es produeix de la manada cap a ella. No us sembla? Vull dir, és que pràcticament hi ha un moment que dius, hosti, és que l'estan acorralant com l'acorralaven al cul. Sí, una segona violació va ser el judici, perquè evidentment que és un drama, és de les pitjors coses que et poden passar a la vida, no ho sé, però el pitjor va estar al pervenir, després de l'agressió, diguéssim, per aquesta noia, perquè tot el revolt social que va haver-hi, tot l'assenyalament que va tenir aquesta persona i tot el judici tant moral com ètic vas prendre moltes males decisions aquella nit. Ningú, crec que potser sectors, evidentment, molt d'ultradreta sí que la posaran en dubte, però ningú posava en dubte des de grans sectors de la societat que això hagués passat o no hagués passat, simplement que se la posava molt de judici de totes les males decisions que va prendre. I crec que això és la mirada diferent que hi ha hagut. M'ha agradat molt, a part que aquesta obra, avui és el segon dia, es va estrenar ahir, tindrà un gran èxit, perquè a més, no sé si ja ho hagueu dit entrades, el públic és d'edat baixa, hi ha molts joves, que moltes vegades ens queixem que els joves no van al teatre. Molts joves, molt públic femení també, jo crec, i és molt interessant perquè veus el teatre ple i afegint cadires, estan tot afegits de cadires. Jo he sigut en una cadira. Impacta molt l'edat del públic, impacta de sobte això que s'ompli un teatre més enllà del propi aforament. És bastant surrealista. Creieu que des del teatre es poden canviar coses en aquest sentit? O ens limitem, evidentment, a exposar-les i a lluitar, però creieu que el teatre és un bon mitjà per poder canviar les coses? Absolutament, perquè el Miguel ho deia citant a una professora d'un institut que va venir a veure la funció, que després els xavals van estar setmanes i setmanes parlant de la funció, y deia, me he dado cuenta que vale más una lección emocional que 1000 lecciones de un profesor. No? Vull dir, no sé si exagerava o no, però venia a dir que de cop vius una experiència emocional que et travessa per alguna part del cos que no és racional i arribes a entendre coses potser més profundes que no les que passen per la lògica. Total. Sí. Bueno, ho hem dit en moltes entrevistes, això també. Vull dir que crec que estem ja a un punt de tan immunitzats de llegir notícies que són absolutament dramàtiques, de molts merders i molts drames que hi ha en el món, i guerres, i crim, i mort, i horrible, i caos, i horror. I estem tan immunitzats que quan veus potser una ficció que parla d'una cosa en concret, i més si ha sigut un cas real, que viure amb una línia emocional, que és el que deia el Fran, t'atravessa i potser et colpeix més, i llavors, jo què sé, la mirada potser és una altra. I que també revisitar un cas com aquest a nivell teatral, jo crec que també ens ajuda col·lectivament com a societat, perquè l'exercici teatral és un exercici col·lectiu, a diferència de llegir una notícia individual, a t'ajudar a recodificar col·lectivament
quins són els termes que s'estan parlant allà a sobre i quan entenem que és un abús o quan entenem que és una violació, per què entenem que hi ha intimidació o no hi ha intimidació i per què entenem que un comportament pot ser abusiu encara que antigament el codi fos un altre que ens deia no, això no és abusiu, això és lo normal, però ens estem recodificant tothom. I crec que una funció com aquesta ajuda molt a revisitar el cas per recodificar la societat. Acabo amb una pregunta per cadascun. Crec que el Cuevas en una entrevista o un titular deia que els actors no poden jutjar el seu personatge. Ara bé, com ha anat el viatge emocional de cadascú de vosaltres fins a arribar a crear aquests personatges? No, bueno, Digues. no, que evidentment els has d'entendre. Els has d'entendre, que això no vol dir justificar, però els has d'entendre sobretot perquè hi hagi un conflicte damunt l'escenari, que bàsicament és una mica la base de qualsevol obra, i perquè ho deia l'Artur abans, que si tenim la imatge del violador com algú que va amb gabardina, amagat darrere una cantonada, esperant de nit, no sé què, hi ha alguna cosa que ho allunya de nosaltres. I a part d'allunyar-ho de nosaltres, i pensem, bueno, això no pot passar al nostre voltant, amb la meva gent, perquè la meva gent no és aquest tipus de persones, és com, no, pot ser qualsevol, i a més, si aquests nois no són majos, si no els entens, si no els defenses a muerte, desacredites el relat d'ella, perquè si eren tan monstres, no? Si eren tan salvatges, ¿por qué te vas con ellos? No, perdona, és que eren tios majos, ens ho estaven passant bé, i jo me'n puc anar amb qui em doni la gana. No? Hi ha alguna cosa d'entendre'l, sobretot per donar-li crèdit a la humanitzar-los una mica entre cometes, Sí, i crec que també hi ha un punt en què nosaltres, més enllà d'actors, som persones, i com a persones tens opinió. Per tant, et llegeixes un text i, evidentment, estableixes una opinió sobre el text que estàs llegint i els personatges que apareixen en aquest text. Tot i així, és veritat que tu com a actor fas un exercici de, per un moment, separar-te del teu judici personal per poder encarnar aquella persona. I per poder-la encarnar has d'alliberar-la del teu judici, perquè el pitjor que pot passar dalt d'un escenari, que a mi és quan no m'agrada una cosa, és quan veig a un actor opinant sobre el seu personatge lo que él cree como actor, juzgándolo lo que él cree como actor, o quan a sobre, i esto ya es de manual de no puedes hacerlo, quan veus a l'actor. Perquè dius, jo no te quiero ver a ti en ningún moment. A mi no m'interesses gens, tu com a actor. M'interessa que veure un personatge. Clar, m'interessa veure un personatge. Per tant, clar que no pot aparèixer al teu judici. Ara, tu com a persona tens una opinió. Clar que la tens, home, i tant, però no pot aparèixer en la nostra feina. Seria terrible. No, bueno, és que ho han explicat molt bé. No, simplement això, també va passar una cosa que al principi, nosaltres quan parlàvem amb el Miguel, per exemple, i amb tota la companyia d'Àngela, nosaltres, i amb la Carla, ajudant de direcció de ells per què tal, no sé què. Vull dir, des del minut 0 sabien que els havíem d'entendre, no justificar, però entendre per explicar-los, i com més millor els entenguis, millor els explicaràs, i més conflicte hi haurà sobre escenari, i més horrible serà tot, i terrible, que és una situació terrible. Però començàvem parlant sempre, perquè aquests fills de puta no sé què, perquè estos hijos de puta, aquests energúmens no sé quantos. I el Miguel ens deia, xicos, o sigui, l'opinió ja la sabem, la de cadascú, vull dir, que si no, no faríem aquesta peça, però hem de deixar de parlar d'ells com això, perquè si no, no els estem entenent. I els hem d'entendre, perquè al final aquesta gent, i jo ho seguiré dient, són fills de puta, uns energúmens, uns desgraciats, però no deixen de ser víctimes d'una societat malalta i una estructura que permet, i hi ha un caldo de cultiu, que hi ha moltes actituds que no estan tan allunyades de la masculinitat com l'entenem, que són una peça de tot el caldo de cultiu que és la cultura de la violació. I això crec que ha sigut el viatge i també entendre moltes coses. Doncs abans de l'entrevista ens han donat una lliçó de com aprendre a fer-se amb el personatge que interpreten. A banda de tot el recital que ens han donat durant gairebé hora i mitja aquí al Teatre Romea. Una obra que ja és un èxit i que tothom hauria de veure, Jauria, amb fantàstics intèrprets, i avui amb 3, amb l'Artur Busquets, amb el Quim Ávila, amb el Frank Cuellar. Molta merda i força bé si podem canviar coses. Tant de bo. Gràcies.